Benvinguts, em diuen Francisca Núñez i avui repassarem a la unitat didàctica els elements i característiques del text narratiu en relació amb el gènere literari narratiu. La finalitat és recordar els conceptes bàsics d'aquest tipus de textos. Com veieu, en l'índex hi ha 10 apartats relacionats amb el tema. Veurem des de la definició del text narratiu, les seues característiques i estructura, els gèneres literaris, els subgèneres narratius, fins la novel·la i el conte, con el gènere més treballat al món. Comencem. En el text narratiu, un narrador conta uns fets que li succeeixen a uns personatges en un moment i en un lloc concret. Els elements que defineixen el text narratiu són 4. El narrador, els personatges, l'acció, el temps i l'espai. El narrador és la veu que conta la història, que ha escrit l'autor. L'autor escriu la història, el narrador la conta. El narrador pot adoptar un punt de vista extern o intern i ser objectiu o omniscient i podrà ser protagonista o un testimoni. Els personatges són aquells que participen en els fets. Segons el seu paper en la història, seran protagonistes i antagonistes, i són personatges principals i també poden ser secundaris, imaginaris o reals. L'acció és el conjunt d'esdeveniments i fets que es desenvolupen en la narració. L'espai és el lloc real o imaginari on se situen els personatges, i el temps és el moment en què transcorre l'acció i pot referir-se a l'època o a la duració del fet dins l'obra. Pel que fa a l'estructura del text narratiu, es divideix en 3 parts. Plantejament, es planteja el problema o conflicte i comença l'acció. Desenrotllament o nuc, així el conflicte es va desenrotllant, i desenllaç, el problema es resol en un final feliç o desgraciat. Des del punt de vista lingüístic, en els textos narratius predominen les formes d'expressió com la narració, la descripció i el diàleg, les formes verbals amb valors de passat i el temps passat, a més, els marcadors textuals que expressen l'ordre de la història. Però també l'ús de l'estil directe o indirecte, segons s'usa la primera persona o la tercera persona per a expressar i contar, l'ús d'adjectius explicatius en les descripcions literàries principalment. Els textos narratius es divideixen en 2 tipus segons la naturalesa del fet. Hi ha textos literaris o no literaris. És important no confondre el text narratiu amb el text literari dels gèneres narratius. El text narratiu és el mode que usa el gènere literari per contar fets. Els gèneres narratius classifiquen obres literàries amb uns trets comuns. Tradicionalment s'han distingit 3 gèneres: líric, narratiu, dramàtic, però alguns crítics parlen també de l'assaig i l'oratòria. I dins de cada gènere literari es poden identificar subgèneres. Fem menció d'alguns subgèneres narratius com la llegenda, el mito, la novel·la, el conte. Els més treballats són la novel·la i el conte, que comparteixen la mateixa estructura i els elements del text narratiu. La novel·la és un relat en prosa d'extensió variable, narra fets imaginaris reals, passats o futurs. És molt més extensa que el conte. Les principals característiques de les novel·les són que una novel·la pot ser lineal o no, pot representar diferents històries i diferents narradors. Doncs bé, atenent a la seva temàtica, solen classificar-se en novel·la de misteri, sentimental, de cavalleries, policíaca, realista, etc. Les novel·les són un món obert als somnis. El conte és una narració breu. Es caracteritza per la seva brevetat, escassetat i la senzillesa dels personatges. Hi ha contes per a totes les edats. En totes les cultures i pobles hi ha hagut contes i els seus orígens són molt remots. Els contes naixen junt al mito, la rondalla.
Quan els grans mestres no trobaven les paraules ni les definicions necessàries per explicar les més importants ensenyances de la vida, recorrien als texts breus. Els contes més antics procedeixen de la Índia. Des de la Índia es van estendre a Pèrsia, després a Aràbia i a l'Imperi Bizantí. Durant l'Edat Mitjana van arribar també a Espanya i es van difondre per la resta d'Europa. En tots els segles s'escriuen contes, però és en el segle XIX quan este gènere es consolida. Hi ha dos tipus de contes, el conte popular o tradicional, que és una narració breu, és anònim, i es transmet oralment de generació en generació. El conte literari és escrit per un autor i trobem temàtiques distintes. L'estructura del conte és la mateixa que la dels textos narratius. Hi ha tres parts: plantejament, desenrotllament o nu, desenllaç. La finalitat dels contes és provocar plaer al lector, entretenir, fer reflexionar i donar una ensenyança de tipus moral. Ací teniu les notes bibliogràfiques i les fonts d'imatges on trobar més informació. Gràcies.